Plataforma per un nou model energètic en València i l'ONG Enginyeria Sense Fronteres han organitzat un fòrum entre representants polítics i candidats a la Generalitat Valenciana per a debatre les propostes en matèries d'energia i medi ambient de cara a la nova legislatura. La Universitat Politécnica de València ha acollit la jornada en la que representants d'Esquerra Unida, Compromís, Podemos, Partit Socialista, Ciudadanos, UPyD i Partit Popular han contestat a qüestions com si és sostenible l'actual model energètic, si té solució la pobresa energètica, quin futur té l'autoconsum o quines conseqüències té la sobirania energètica. La idea de la plataforma és aconseguir un model energètic que sigui més sostenible, on s'impulsen les energies renovables, on s'impulsa l'estalvi també, l'eficiència energètica i on es recuperi la sobirania energètica per part de la ciutadania. Per la seva part, els experts de la Universitat Politécnica de València, José Albert, Belda i Àngel Pérez Navarro han analitzat els resultats d'una enquesta ciutadana sobre la pobresa energètica, les fonts d'energia, la mobilitat sostenible i la gestió de residus. En opinió de Pérez Navarro, l'enquesta reflexa un coneixement superficial de la ciutadania en assumptes d'energia i medi ambient. La part positiva és que hi ha una clara preocupació pel tema energètic. La part negativa és que es desconeixen les dades reals sobre la situació de la comunitat valenciana. Quan parlem d'energia i de, de sostenibilitat, Tenemos que tener claro que lo que queremos decir es que queremos un modelo energético que no dependamos del exterior. La Comunidad Valenciana depende en un 75%, o sea, tres cuartas partes de la energía que consumimos procede del exterior. Segundo, que esas energías sean lo más limpias posible. La Comunidad Valenciana consume un 75% de petróleo y gas, entre petróleo y gas natural. Y, por último, y voy a añadir otro dato, la electricidad que consumimos en la, en la Comunidad Valenciana. es inferior a la que produïm. Hemos que exportar importar, perdó, quasi un 7%. Però ademàs, quasi la mitat d'electricitat de que produïm procede d'una central nuclear. La plataforma Per un nou model energètic és una organització transversal que agrupa persones, col·lectius socials, partits polítics, organitzacions empresarials, sindicats i organitzacions ambientals per la defensa d'un canvi en el model energètic.